M'ha agradat veure com se feia la xistorra i d'allò més m'agradarà cuinar-la. Farem un plat senzill, pocs ingredients, com veus, i molt fàcil, d'aquestes coses que surten bé sempre, un arrosset. Anem per feina. Començam amb la xistorra, que ens han posat a metres. La tallarem a bocins. Ara la punyim una mica perquè realment en la substància que mos amolli és en si que farem l'arròs. Per tant, foratets per les dues bandes. Per fer aquest arrosset, el que cercam és que la xistorra s'acogui, mos tiri el suc, però no se mos ressequi. Per tant, no inventarem res. La farem com la fan per allà on en saben. País Basc, Astúries, la courem amb una mica de sidra per llevar-li la força a la xistorra. Posarem una mica d'oli perquè, com us han explicat, la xistorra no té massa greix. Per tant, el que volem és que el mos tregui un poc sense que se cremi. Aquest és el punt important. Té molt de prebabord i és bo de fer cremar-la i és quan amarga. Per tant, el que ens interessa ben aviat és donar-li la volteta. I veus quan comença a suar, quan aquest prebabord i greixet comença a sortir, aquest és el moment de donar-li un bateig. Avui en sidra, que mos va de perles, amb aquest poma àcida, amb aquest punt tan refrescant, el que farà és això, treure tot el greix de la xistorra i ajudar a que s'acogui sense que se cremi. Aquest és el punt sempre a l'hora de coure aquests elements. No fer-los només damunt el foc o el caliu perquè se cremen, sinó donar-los humitat. En aquest cas, aprofitam l'acidesa i aquest punt dolç de la sidra, però ho podíem fer amb vi blanc, amb vi negre, amb una cervesa. Ara hem de deixar que evapori i a partir d'aquí ja anem com una bala a fer el nostre arròs. Les xistorres ja siulen. Això vol dir que ja són cuites, que ja han bufat. Mira-les, perfectes, gens resseques i sobretot no han saturat tot el seu greix, no seran feixugues. I aquí, millor encara, tenim tota la seva essència per fer el nostre arròs, que és un poc el que volem. Si mos hagués quedat massa líquid, el podríem retirar, però aquí mos anirà perfecte perquè la ceba, el que volem, no volem en aquest cas que sofregesqui molt. Volem fer una ceba blanquejadeta, com si fos per un risotto. Un polsimet de sal. I aquí tenim tota l'essència. No hi posarem tomàtiga en aquest arròs perquè tenim totes les espècies de la xistorra que són aquí dins. Per descomptat, aquest mateix arròs un dia el farem amb llonganissa i botifarró. La part local, les espècies del botifarró i el preu i el greixet de la llonganissa, ara que ve temps de matances, també l'hem de fer aquest. I ara nosaltres li afegirem encara un poquet d'espècies. Nou moscada i clau. Una miqueta de nou moscada i clau molt més poc, perquè com sabeu és escandalós el clau. I això ja és un poc collita de la terra. Un pre de coent. I ja tenim aquest arròs super senzill que fem avui, a punt. Com veus, és un arròs amb tan pocs ingredients i en cuit la xistorra en la sidra que me fa ganes posar-hi una miqueta de poma. Li donarà un toc diferent, Aquest punt mig dolcet, mitja poma serà més que suficient, perquè no volem que sigui com una confitura aquí de dins, no, volem que tingui aquest matís i després li posarem una mica d'àcida per acabar en cru. Ens queden 3 minuts que aquesta ceba comenci a fer i ja hi anem amb l'arròs. Ja tenim la ceba blanquejadeta, veus? No volem que caramelitzi molt, ja tenim la força de la xistorra. Aquí volem que ens doni humitat al conjunt. I la poma també encara la tenim ben sencera. És el moment de posar-hi l'arròs. Avui el farem amb bomba, com quasi sempre, però hi podem posar el que ens agrada. I ara és el moment de nacarar bé, de donar-li temps a l'arròs perquè blanquegi, perquè xucli aquest suquet que teníem, l'acidesa de la sidra que tenim residual mos entrarà i és quan aquí li donem la gràcia. Important, un bon brou. És un brou de bullir cigrons, amb gallina, verduretes, així encara tenim aquest puntet de midó que mos donen el llegum. Un brou de cuinat mos aniria perfecte també. I ara és el moment de posar-li el brou, a poquet, perquè volen que sigui melós. I ara, aprofitant que estem a baix d'aquest prebabord, farem serà agafar un parell de bolletes. Quin aroma! Preba rosa, que vagi perfumant.
i li anem afregint el brou a poquet, així com en mos vaig demanant. D'aquesta manera el gra s'afregarà un en l'altre i mos traurà un arròs meloset sense afegir-hi greix. I així anem afegint brovet i esperant que aquest arrosset li falti poc. Mentre tallarem un bastonet de poma verda que mos aniran perfecte per acompanyar aquest arrosset. Traiem les herbetes i el que se tracta és de tornar a posar la xistorreta que doni gust a l'arròs, que li doni aquest punt untós a damunt. Arròs cuit i reposat, capeta feta. Un arròs més senzill impossible. El punt és important, i hem anat afegint el brovet i mos queda un arròs lligadet, cremós, poc greix, perquè just hem empleat el que la xistorra mos ha mullat. I ara la corresponent xistorra, o dues. Un rajolí d'oli d'oliva en cru, que això als arrossos és glòria. Una mica de poma verda li dona aquest toc fresc i divertit a la recepta. I com que li hem posat prova rosa per aromatitzar, també n'hi posarem un puntet i una fueta. Mel, aquestes fues. I per acompanyar, per maridar aquest arròs complex però senzill, requerim un vi amb molta complexitat. Aquest collita de fruits d'armero i hidrover de Felanitx, un vi que barreja 4 raïms: Callet, Merlot, Cabernet i Syrah. El Callet és un 50% i la resta li porten aquest punt de fruita. Un gran vi fet per un gran vinater, en Lluís Armero. Alidò, que aquest és un arròs de forqueta i guineveta. Bocinet de xistorra, mireu com ha quedat, cuita però ben sucosa. I amb això, el seu arrosset, un pot de poma. Au, idò, un arròs ben especial avui. Salut! Sorprenentment lleuger, un tàcit deliciós. La setmana que ve hi tornarem amb altres i per vosaltres. Bon profit, salut i per endins. Quin festival!